Començarem amb unes flexions que les podrem fer amb els genolls o amb les puntes dels peus. Per treballar les espatlles podrem agafar 2 ampolles de litre i mig o de 2 litres o qualsevol paquet d'arròs que tinguem per casa. I el que farem és portar amb els braços estirats les espatlles a una abducció de 90 graus i fer rotacions continuades. Per treballar la musculatura dorsal, el que farem serà recolzar-nos a la cadira, fer una flexió del tronc i pujar i baixar una garrafa de 6 o 8 litres. Per treballar la musculatura del tríceps, em recolzo a la cadira, faig una flexió del tronc i el que portaré serà a una extensió del braç. Per seguir amb el treball d'espatlles, el que farem serà posar els peus a sobre la cadira i fer una flexió amb els braços.